donar a conèixer el programa de govern perquè governarem. I tan important com el programa són les persones que duran les iniciatives els propers 4 anys. Unes persones i unes idees compromeses amb els veïns i les veïnes d'aquest poble. Unes persones que en la representació de 2 dels regidors que actualment són a l'Ajuntament, en Jaume i en Miquel Àngel, han fiscalitzat l'equip de govern i han fet propostes en positiu pel bé de Muro. Nena, tu xerres de les persones i jo voldria parlar també de les idees. No cal dir que ells dos i tots els que hem estat regidors de MES, d'Entesa o de PSM sempre hem apostat per polítiques d'esquerres compromeses en el territori, en la llengua i la cultura. Hem volgut fer polítiques de tu a tu amb la gent de Muro, des del vessant ecologista i social i desvinculats de cap lobby de poder o d'interessos econòmics. Així és, Ramon. I segur que la gent del poble ho té ben clar. I també tenen clar que aquestes eleccions municipals són les més obertes que hi ha hagut mai en aquests darrers anys. Les sensacions són bones i la carta de presentació de Més per Muro és encara millor, gràcies a la quantitat de feina ben feta des de l'oposició per en Jaume i en Miquel Àngel. Per això, si la gent ha de triar entre els mèrits i demèrits de les agrupacions, Més per Muro quedaria davant de tot. I si encaram el futur i presentam aquest gran equip que ho ha aconseguit ajuntar? Crec que és en això el que ha vengut tothom que és aquí a nit. I de començarem en el número 15. Tenim un home que treballa en el món de la gestió econòmica empresarial, un murer d'arrel, aficionat a la bona música i a la cultura en general, una persona indignada en la política partidista tradicional i que voldria veure un ajuntament honest, que treballi pel bé comú. Ho té clar, Pere Joan Moragas Boyeres. En el número 14, una dona compromesa i batalladora, un puntal de l'agrupació, exigent i tendre en el mateix temps, un exemple per les generacions més joves, una mestra. Sempre ho serà, encara que no exerceixi. Catalina Noceres Fornés, de Catsero. En el número 13, un referent, un home que deixa petjada allà on va, compromès, activista i inquiet. S'estima més una bona discussió que un berenar. Ha estat regidor els darrers 12 anys. En tots vosaltres, Jaume Pallera Serra, famoso. En el número 12, una cara nova, una nova incorporació, una lota amb les idees clares i compromesa amb el poble, una historiadora cinèfila que se dedica a l'administració i empresària del taxi, que pugi Magdalena Moragas Moranta. En el número 11, una persona molt especial per mi, un trebolí d'idees i iniciatives que s'haurien de dur a terme ben aviat. Una activista inquieta i inconformista, sempre disposada a tenir una bona conversa. Una dona que ha dedicat tota la seva vida en el món de l'associacionisme i la cooperació i que no perd mai la il·lusió. Que pugi na Maria Sastre Sacrés. En el número 10, una altra nova incorporació, una dona lluitadora, excursionista i esportista, amb ganes d'implicar-se i d'aportar per millorar el poble de Muro. Treballa com a governanta d'hotel, ella és Magdalena Capó Coc.
En el número 9, una companya de viatge. El viatge que fa pel món del pensament i de la reflexió filosòfica. Una defensora de les igualtats socials. Dorotea Cela Serra. En el número 8, una altra nova incorporació. Un home que vol tornar a sentir-se orgullós del seu poble. És doctor en Belles Arts, un bon dinamitzador cultural i d'oci de la nit. En tots nosaltres, Ramon Caimari Ramis. I en el número 7, una persona en gran sentit de la justícia, convençuda que a Balears l'Estat ens discrimina. Una dona amb empenta, abocada a l'educació pública i de qualitat, i que posa en valor els serveis públics universals per tothom. Aposta per la política d'acció. Un fort aplaudiment per Narcís Moll Capó. En el número 6, un nou company de viatge, un morè d'adopció, un sociòleg que treballa per la cooperació i les igualtats socials, un activista feminista i ecologista, director general de cooperació en el costat de la consellera Fina Santiago, que pugi Toni Cervera Saletes. Josetí. En el número 5, una històrica de més. Una dona valenta, implicada i sincera. Fa 25 anys que treballa en el món del turisme i ara en la gestió del lloguer vacacional. Té la idea que turisme i medi ambient han d'anar de la mà. Amb tots nosaltres, Maciana Moragas Vallespí. En el número 4, una dona potent, una infermera de vocació des de fa 30 anys. Aquests darrers 4 anys ha assumit el repte de gestionar l'infermeria a nivell autonòmic mitjançant el càrrec de subdirectora d'infermeria, fanera i crítica, que et diu allò que troba que t'ha de dir. Endavant, Càtia Molines Mult. Ja enfilam la recta final i entram en els 3 primers. En el número 3, un home amb una àmplia trajectòria i experiència en el món de la política. Un director d'escola pública, malalt de l'organització i de les coses ben fetes. Un home que aspira a una segona etapa a l'Ajuntament de Puno. Amb tots nosaltres, en el meu costat, Ramon Caigles Ramis. Això ja són paraules majors. En el número 2, una dona, jove, emprenedora, activista i solidària. Vol fer feina per millorar la qualitat de vida dels morers, sigui quin sigui l'origen o cultura. Desitja un poble de les persones i de l'associacionisme. Que pugi Maria del Mar Riera Gelabert. I ara toca el cap de llista. La persona candidata a batlle. És una persona honesta, decidida i resolutiva, ben preparada per aquest repte, que ara hem d'encarar. Amb molta capacitat de fer feina, però millor que se presenti ell mateix. Anem amb el vídeo. Bones, som en Miquel Àngel Tortell, el bomber, i fa 4 anys que som regidor amb en Jaume Pérez, en Famoso. Junts hem estat el veritable tàndem de l'oposició al govern de Muron, tant en fiscalització com també en propostes en positiu. Som els que us hem informat de què passa a Muron, des de premsa, butlletins informatius, debats, Facebook i amb els vídeos que hem penjat.
Recordeu el gol de Son Basc? O què passen les restriccions al lloguer vacacional que ha parat l'Ajuntament? O aquells Sant Vicenç que van pagar 176 multes per botellat i que moltes no se van haver de pagar? O que si no hi ha un skatepark és perquè no han volgut i no perquè no s'hagi demanat formalment? Totes aquestes coses les sabem i n'hem pogut parlar en coneixement gràcies a la feina que han fet els dos regidors de Més per Muro aquests darrers 4 anys. Volem encapçalar un projecte de canvi que pugui fer feina mirant els propers 10 anys i que, al mateix temps, sigui capaç de resoldre problemes immediats i diaris. Veureu que la nostra base de feina ets tu, sou vosaltres. Volem fer feina amb els morers i a partir de les seves necessitats. Tenim la millor candidatura. Cada vegada ho hem pensat així. Ara, a més, n'estan convençuts. Hi ha representada molta gent i moltes mirades, des de l'activisme social més dinàmic als gestors econòmics, de gent inquieta, de mestres i empresaris, de gent que cerca constantment la vida, de sanitaris i administratius, joves, mitjana edat i més grans, un pot de tot. Però sobretot tenim un equip de bona gent que estima aquest poble i que se'n preocupa, que dedica temps a fer feina per tenir un municipi millor, analitzar i proposar idees per avançar. Un grup de persones que sap que l'esperit crític i el diàleg és el motor de fer feina i arribar a punts en comú a partir del debat. A més, ens mou el debat i la crítica constructiva com a eina per avançar junts com a poble. Amb la teva confiança, la teva decisió. Amb tu, som més. Miquel Àngel Tortell, candidat a batlle. Bon vespre a tothom. Bon vespre. I moltes gràcies, Nena i Ramon, per aquesta presentació i també moltes gràcies a tota la candidatura que heu tingut el coratge, el temps i les ganes per dedicar-vos en aquest repte que és intentar voler representar el poble durant els propers 4 anys. Jo, com que sempre ho dic, considero que no tots són els més bons, dic que són els companys que tothom voldria, els cunyats, els genres, les nores, els cosins, perquè és una gent que normalment li trobes, que saben escoltar, que són resolutius, que te paren trobar solucions, i això és una gent que fa bon viatjar i bon... També he de demanar disculpes si qualcú ha vengut a veure el bomber que circula per les xarxes, només hi ha el cap del bomber, la resta en potència sí que ho som, però físicament encara no estic així de fort. Però bé, bromes a part, aquesta setmana haureu vist que hi ha cartells, haureu vist a tots ferrats per faroles i per totes bandes, també segurament heu anat rebent els vídeos que hem anat fent, que cada dia n'heu anat rebent un, per poder explicar detalladament a cada un dels blocs del nostre programa. No hem gravat totes les idees del nostre programa per 2 motius, perquè en tenim moltes i no hi caben, i perquè sabem que molta de gent des que sou aquí també teniu moltes idees que s'haurien de fer muro i, per tant, estem oberts a aquestes noves incorporacions. Per tant, per què dèiem que vull presentar en candidatura i programa, si ja l'hem vist? Bé, presentant la candidatura a batlia, perquè és allò que aspiram a ser batlles d'aquest poble, i perquè en el programa segurament molta gent ens demana més coses del programa, ens demana més detalls, i això no ho heu dit, i això en xerrareu, i això ho teniu en compte. Bé, avui intentarem posar-vos amb olivetes quins són a grans trets el nostre programa electoral. El que sí que és cert és que la política nosaltres la mos prenem amb responsabilitat i seriositat. No anem en calenticadira, no anem que pareix que mos fa peresa anar a l'Ajuntament, sinó que quan decidim donar la passa, d'allò que se tracta, de prendre-nos-ho seriosament i dediquem-nos-hi. I quan estiguem cansats, que n'entri un altre, perquè realment se tracta d'això, un poble, no? Perquè n'hi ha que se pensen que són imprescindibles i que poden estar 40 anys en política. Segurament heu vist en els cartells electorals que qualcun ha tingut un déjà vu i se pensa que és en els anys 80. No, som 2019. Però hi ha determinada gent en política que és dels anys 90 ininterrompudament pràcticament i qualcun que ha tornat
de no ser bona. Bé, això del programa que vos deia, sí, perquè fa 10 anys hi havia un cartell que hi havia gent que ara representa 4 partits polítics, que ara n'hi ha 3 en representació. Si en trieu qualsevol d'aquests 3 és com si en triéssiu un. És així de clar. El que vulgui canvi, d'aquests 3 partits que governen no en pot votar cap, perquè si vota qualsevol d'aquests 3 partits que governen no votarà canvi, votarà continuïtat. I això en podeu estar ben segurs. El programa que dic que vos presentarem té 21 punts i nosaltres considerem que hi ha 2 coses que són importants a l'hora de plantejar el programa, és el què i el com. Perquè sempre diuen que quan se presenta un programa sempre anem a màxims i coses que realment són impossibles. Bé, nosaltres a l'hora de realitzar o desenvolupar el programa hem pensat a veure com se pot desenvolupar i amb quin temps i amb quins costos. I hem anat pensant el programa així, d'una forma pragmàtica i lògica i coherent, que és la nostra manera de fer feina. Per tant, el programa, com que no és un tot sol que ha de fer feina, sinó que som uns quants, hem considerat que l'hem de defensar entre 4 persones, que són na Càtia, número 4, en Ramon, número 3, na Maria Almà, número 2, i jo després acabaré d'explicar uns quants punts del programa i acabarem l'acte, si vos pareix bé. Per tant, moltes gràcies a tothom per haver vengut, per haver-nos acompanyat. Esperam que aquest dia 26 de maig comencin a bufar vents nous i s'enduguin tot allò vell i que puguem recuperar una mica el poble, l'orgull que teníem, la identitat que teníem, que mos coneguin per tot i que mos tornem a sentir orgullosos de ser de Muro. Moltes gràcies. T'han dit que fent comptes governant tu? Segur que sí. Te posam un bon exemple. Som aquí, a l'Escola de Lladal, a l'antiga graduada que Guillem Ballester i Sardó seria a l'Ajuntament des de fa més de 100 anys. L'esperit d'aquest espai ha de ser el cultural i educatiu, que també se fa des del món associatiu, però volem que encara vagi a més, a molt més. La graduada ha de ser un punt de trobada, de vida, d'activitat. Millorem aquest espai, esteu-ne segurs. Hi veiem punt d'informació juvenil, una pista de skate, una de futbol reformada, un espai per fer-hi tallers, una aula d'assaig, millorarem la climatització, més banys, adaptació de sales funcionals, i tot això ho farem a tu i les teves idees, perquè el poble el fa un poc cada dia i perquè amb tu som més. Com explicàvem una mica abans en el vídeo, que molta gent ha vist, des de Més per Muro volem que Muro sigui un poble que destaqui per la participació i també per l'associacionisme, bases principals d'una societat lliure, ja que és a través de les associacions que es canalitzen les inquietuds de la gent i es potencia l'activitat cívica dels ciutadans. No podem entendre Muro sense la participació contínua de tots els murers. Per això, veiem a l'antiga escola graduada un eix del poble, un punt de trobada i de reunió, on totes les associacions hi puguin tenir el seu espai. La rehabilitarem i durem el punt d'informació juvenil, farem un parc de skate, sales d'assaig, renovació dels banys, i que pugui ser realment un lloc útil per qualsevol associació que la necessiti. També apostam per una gestió transparent i planificada. Volem que els pressupostos siguin participatius i vos convidam a que aneu a tots els plens, perquè els plens són oberts a tothom i perquè volen retre comptes amb tots vosaltres, perquè sou vosaltres els màxims interessats en saber què fem, com i com ho fem, i poder també admetre propostes de tots vosaltres. A més, també proposam fer un butlletí informatiu que ordeni tota la informació essencial del poble, des de l'activitat política a programacions culturals, esportives i també a diferents actes socials.
També ens agradaria i farem feina perquè els mercats dels diumenges tinguin molta més vida i que sigui un lloc de socialització. Facilitarem que vinguin més placers, el promourem i també programarem activitats cada diumenge tant per més menuts com per més grans. També tenim molt clar que el Muro és un poble format per persones de diferents orígens culturals i aquest fet ens ha d'enriquir social i culturalment. No podem viure d'esquena als nouvinguts. Ens cal conèixer-los i que ens coneguin. Només de la coneixença en sortirà una entesa. En podeu estar segurs. I ara seguirà en Ramon. És que sortim el vídeo, bàsicament. Gràcies. Des de Més per Muro apostam plenament per l'educació en el nostre poble. Consideram que la millor manera per atendre les necessitats de les diferents institucions educatives existents a Muro i en el mateix temps de donar resposta a les seves demandes particulars i compartides és fomentar la creació d'un Consell Escolar Municipal. En aquest Consell hi haurà representats tots els centres educatius del municipi, des de l'Institut Albuaire, el CEIP Guillem Ballester i Cerdó, el Centre Concertat Sant Francesc i l'Escolota d'Infant de Muro, en la presència dels seus respectius equips directius i representants de mestres, també totes les AMIPAs, baix la direcció de Balia i Regidoria d'Educació. Aquest Consell també vol servir d'altaveu i plataforma per fer arribar a altres institucions les nostres necessitats i reclamacions en matèria educativa com a municipi. A Més per Muro tenim clar que l'educació dels nins i nines del nostre poble es construeix des de baix. Per això cal posar uns fonaments sòlids i pensar en una vertadera educació a l'etapa dels 0 a 3 anys. Apostant fortament i farem totes les passes i tràmits necessaris perquè Muro, d'una vegada per totes, tingui una escoleta infantil pública, integrada a la xarxa d'escoletes públiques de la Conselleria d'Educació de les Illes Balears. Això vol dir millors instal·lacions, amb més i millor personal per atendre en els infants, amb més oferta de places i a un preu molt més assequible per a les famílies. L'educació no és només per als infants. El sistema educatiu dona l'oportunitat a persones adultes que en el seu moment no van poder obtenir la titulació en secundari de fer-ho. L'aula d'adult de Muro té una part de formació reglada i aquesta és una extensió del CEPA de la Pobla. Com a tal, consideram que la seva ubicació idònia seria a les aules de l'Institut Albuaire. Així tindríem a l'abast la qualitat i comoditat de les seves instal·lacions i normalitzaríem un fet que és comú en les formacions a persones adultes que estiguin ubicats a instituts. I recorda, amb tu som més. Estàs? Vinga, quan vulgui. Sí, vale. He fet una S sorda per sonora. És que és bé matar per les lletres també. Sí, això, com se fa això aquí? Vale, te lo sujeto así. Una S sorda per una sonora. La presentació meva ho deia, un malalt de sordre, un malalt de les coses ben fetes, per tant, una S sorda per una sonora era important per jo. Hem invertit 23 segons en un vídeo per arreglar això, però bé, calia. També la presentació meva deia que aspirava a una segona etapa a l'Ajuntament. Molts de vosaltres sabreu que jo, des del 2006 al 2009, vaig ser regidor de l'Ajuntament. Vaig passar per l'oposició i una temporada per l'equip de govern. Resulta que en el 2006 no tenia ni 30 anys. I ara, dilluns, en faig 42. Evidentment, com tothom, 12 anys després, en 12 anys més d'experiència, en 12 anys més de taules, en 12 anys més de coses que t'han passat, afrontes i veus les coses d'una altra manera. Per tant, crec que me fa una il·lusió bàrbara, qualsevol adjectiu seria magnífic, per poder aspirar a una segona etapa dins l'Ajuntament. 12 anys després, ja en gestió de govern a les esquenes, fins i tot en el govern de les Illes Balears, i encarar una segona etapa dins l'Ajuntament de Muro, jo crec que seria il·lusió, a part d'un èxit per tota l'agrupació de fer el tercer regidor que no han tingut mai. Dit això, diguéssim, a dins el que és el programa que me toca presentar a mi. Com heu vist en el vídeo, xerraven del Consell Escolar Municipal. El vídeo ho deixa bastant clar. Un Consell Escolar Municipal no és res més que
l'Ajuntament de qualque manera encapçala o lidera de qualque manera l'educació dins Muro, però no marcant les pautes perquè les escoles no ho han d'oblidar, són sobiranes. Les escoles tenen el seu reglament i el seu claustre i les seves normatives. L'Ajuntament ha d'estar al costat de les escoles, sigui concertada, pública, escoleta o institut. I el Consell Escolar Municipal és per això, que l'Ajuntament reuneixi de tant en tant a les escoles que conjuntament tenen problemes i tenen necessitats que a nivell municipal o més enllà de Muro supramunicipal han de poder desenvolupar i han de poder reclamar millores i tots junts fan més força i més pressió que no només una escola tota sola per al seu vent. Per tant, el Consell Escolar Municipal és una necessitat en el poble de Muro. Després, tenim l'escoleta pública, també una gran necessitat. Molts de morers i moreres no tenen plaça, han d'apuntar el nin encara recient nat per poder tenir una plaça a l'escoleta pública, una escoleta pública que no està integrada dins la xarxa d'escoletes públiques del govern de les Illes Balears i per això és vera que no és competència d'un ajuntament, no hem de comptar coses que no són, ningú pot dir faré una escoleta perquè això és competència del govern de les Illes Balears, però sí que des de la regidoria d'Educació o des de Batlí o des d'allà on mos col·loqueu, sí que lluitarem perquè Muro d'una vegada per totes tingui una escoleta pública i integrada dins la xarxa d'escoletes. L'aula d'adults. Tenim un institut magnífic, unes instal·lacions molt bones i no és de rebut que una educació reglada per persones adultes estigui a lo que és l'antic quarter de la Guàrdia Civil amb unes condicions sovint precàries. Per tant, totes les escoles d'adults estan a instituts i el nostre, la part que ens toca del CEPA de la Pobla, Muro, també ha d'anar cap allà. En aquell mateix carrer, un poc més a baix, hi ha el futur arxiu municipal. Jo vos he dit que a l'altra etapa, amb en Sebastià Sarxiver, fa 12 anys, i amb uns arquitectes del CUDI, varen deixar dibuixat el que és o el que ha de ser el futur arxiu municipal. Si mai pujàveu a la darrera planta a veure en Sebastià, durant molt d'anys, ara fa estona que no he anat, tenia a l'entrada els planos, com que dir, només basta que vosaltres polítics tireu això endavant. 12 anys després, ara hi tornen a fer obra però no està acabat. Per tant, és una prioritat nostra també donar per acabat o intentar acabar aquest arxiu municipal. Patrimoni arquitectònic i centre històric. També reivindicarem el nostre patrimoni històric i promocionarem la rehabilitació del centre històric amb bonificacions de les llicències i agilització de tràmits burocràtics. Pegam a la costa, les casetes de capellans. També ha circulat un altre vídeo nostre sobre la caseta dels capellans. N'hi ha que diuen no digueu res, millor amagau el cap, però és dels morers i de les moreres i de qualque manera han de xerrar de capellans. El 2007, estiu de 2007, vaig tenir el gust i l'honor de ser regidor delegat de la zona de capellans, conegut com el Balde de Capellans. I en aquell estiu se va fer l'aparcament, se va fer el parc infantil, se va fer una neteja col·lectiva, els que vareu participar ho sabreu, i la comitiva, la comissió de capellans, una altra vegada va ser escoltada i va ser tinguda en compte per l'Ajuntament. Jo a capellà vaig aprendre a colcar en bicicleta a l'esplanada i actualment ja no pas tan de gust d'anar a capellans o de veure-ho. Clots, abandonament, casetes de residus, dels contenedors espanyats. Per tant, hem de millorar l'aspecte de capellans, tant pels capellaners com per la resta de gent de Muro i qualsevol que hi pugui anar a nedar. La massificació de capellans, tampoc no passant gust de veure tot allò massificat. Per tant, cal de qualque manera actuar en contundència, en Safire, o que de qualque manera allà de dins estigui més regulat i més controlat tot el tema de trànsit i circulació. La neteja i verdor. Allà on hi ha massificació, evidentment, hi ha residus i s'ha d'establir un pla de neteja de les zones comunes
i cal també anar replantant en pins autòctons les zones boscoses i comunes. I si seguim en la brutó, ens podem acostar al poble de Muro. Un poble de Muro que, accentuant els carrers del centre i de la plaça, a mi moltes vegades me fan pagar papers que volen d'una banda a l'altra, plàstics que van d'una banda a l'altra. Per tant, hem d'intentar, 1, civisme, consensació de la gent, 2, posar més papereres, i 3, que el regidor de Medi Ambient estigui més a damunt la concessionari que faci la neteja ben feta. Excrements de ca, les merdes de ca. Diuen que trepitjar una merda dona sort, per tant jo crec que molts d'aquí haurien de ser molt sortuts, perquè anar per dins Muro també moltes vegades vas esquivant com si fossin mines d'excrements de ca. Per tant, això no és culpa de l'Ajuntament? No, però hi hem de fer consciència, hi hem de fer educació i, si cal, aplicar la normativa. La línia verda, si qualcú l'ha utilitzada via WhatsApp, via mòbil, com un intermitent, a vegades funciona, a vegades no. A vegades li envies una incidència, l'arreglen, i a vegades li envies una incidència i diu ja està arreglat, i tu estàs davant i veus que no és així. Per tant, cal millorar aquest servei. Anem cap als treballadors i cap al veritable motor de l'Ajuntament, els treballadors de l'Ajuntament, personal funcionari, personal de servei, laboral, policies locals. Ara fa poquet s'ha aprovat, els regidors ho poden dir, una RLT, la relació de lloc de treball. Què passa? Que no hi estem d'acord. Volen renegociar aquesta RLT perquè l'Ajuntament compti amb els professionals que li fan falta i que tots els treballadors se sentin representats, així com garantir els seus drets i deures. Debatre a fons la carrera professional i, sobretot, no fer parts i quarts en el personal de l'Ajuntament. La policia local. La legislatura va començar amb 26 policies. Actualment són 19 i n'hi ha 2 o 3 que en pocs anys s'han de jubilar. A un poble de 100.000 habitants, amb una zona costanera de capellans i platja de Muro, que duplica o triplica la seva presència de persones, és totalment insuficient. Els policies locals estan cremats perquè han de doblar torns, arriben tard, llavors la gent se pensa que són ells que no fan feina i resulta que no donen a l'abast. Per tant, de qualque manera hem de dignificar el cos de la policia amb millors materials, amb unes condicions de treball dignes, amb un sou digne i que no se'n vagin i que retornin i tenir una plantilla que arribarem que no tindrem ni per fer els mínims dels torns. I me penso que jo no tenc res més. Me toca presentar la Càtia. Vinga, gràcies.